Si fa milers d'anys els egipcis ja utilitzaven l'oli de la xufa per a cuidar-se la pell i els cabells, per què no fer-ho ara? Clar, una empresa valenciana ha llançat al mercat una línia de cosmètics a partir de l'oli de xufa amb denominació d'origen. I són sabons, cremes i olis relaxants amb totes les propietats d'un producte autòcton valencià. Taronja, lavanda, romer i menta, principis actius barrejats amb l'oli de la xufa, es transformen en olis i sabons aromàtics. També cremes facials i corporals lluiten contra l'envelliment a partir de totes les seues propietats. Propietats de l'àcid oleic, que proporciona una increïble elasticitat a la pell, així com el protegeix de les agressions externes, el magnesi, que actua com a regenerador de les cèl·lules del teixit muscular, i la vitamina E, que és un important antioxidant. Són productes 100% ecològics amb la qualificació bio, però al mercat hi ha una àmplia gamma de productes alimentaris com ara rebosteria feta de farina de xufa, xocolates, licors i fins i tot llepolies. Les últimes delicadesses són els patés i olis per a ensalada. Acabo de comprar l'oli de verge de xufa perquè és molt original i dà un sabor molt especial a tota classe de comides. Sembla que tot es pot fer amb la xufa, també peces de bitxuteria. Tot es pot comprar a les botigues Monorchata i per internet. La imaginació i un producte estrella són claus per aconseguir mercat.